Hola, bon dia. El Falcó Daurat és una novel·la negra de reminiscències clàssiques, ambientada al País Valencià, en concret entre Alacant, Alcoi, Xàtiva i València, i imbricada en la nostra història recent. Per això podem dir que és una novel·la negra valenciana. La història del Falcó Daurat se situa en 1987 i ens la conta des del seu diari personal el jove policia Arnau Feliu. A través dels seus ulls i de la seva mirada ens immergim en un doble cas que investiga juntament amb la perspicaç periodista Mireia Blanch i que es remunta a 1972, any de la mort del llegendari cantant valencià Rafael Valor. El Falcó Daurat presenta un estil narratiu elegant, acurat i molt visual, que dona lloc a una història trepidant caracteritzada per la densitat psicològica dels personatges, per diàlegs vertiginosos i incisius i per una trama absorbent que apel·larà a la nostra memòria col·lectiva. Vos encantarà.